tram final del riu Ebre, al seu pas per Flix, ens deixa un dels espais naturals més destacats a les Terres de l'Ebre i també a Catalunya. Es tracta de la Reserva Natural de Cebes i Meandre de Flix, una antiga zona de conreu que a causa de la industrialització del municipi i de la manca de pressió agrícola ha permès la seva conservació fins als nostres dies. En aquesta nova edició de Fet Aquí coneixerem de més a prop aquest espai natural per part d'alguns protagonistes que han contribuït en convertir la reserva en un indret de gran importància a la comarca de la Ribera d'Ebre. L'espai fluvial de la Reserva Natural de Cebes s'estén pel marge esquerre del riu Ebre aigües amunt de l'embassament de Flix en una superfície total de 204 hectàrees. L'espai, declarat Reserva Natural de Fauna Salvatge l'any 1995, inclou una zona d'aiguamolls, illes fluvials i una franja de protecció de 60 metres de riu al seu voltant. El coordinador de la Reserva Natural de Cebes i Meandre de Flix, Pere Josep Jiménez, ens descriu les peculiaritats d'aquest indret. El riu Ebre, al seu tram final, perd la força i el que fa és adaptar-se a les característiques del terreny, creant un dels meandres més espectaculars de la vall de l'Ebre i també d'Europa i, en definitiva, la raó de ser de la població de Flix. És una zona que antigament era una zona de conreus, no? Com totes aquestes zones de poca que entren molt suaument, en pendent molt suau cap al riu, eren zones d'horta que es conreaven, ja està referenciat ja de segles abans, i era una zona molt fèrtil. De fet, al voltant també hi ha establiments, hi ha assentaments de l'època dels ibers, i per tant això denota que ja hi havia aquí una zona molt estratègica i per tant habitada ja des de temps immemorials. Hi havia activitat humana, però, com tot en la història, i sobretot en la història recent de Flix, està molt relacionat amb tot el tema de la industrialització. I aquí va tindre un impacte en una part diferent del que ens podríem imaginar a simple vista. I va ser el següent, i és que com que la gent es va dedicar a la indústria, va desaparèixer la pressió agrícola sobre aquest espai natural. D'aquesta manera, el que antigament eren camps de conreu, que encara no estaven transformats per maquinària, es van abandonar i el riu va recuperar el que era seu. I així tenim una mostra espectacular de com haurien de ser les vores del riu de forma natural al tram final de l'Ebre. La Reserva Natural de Cebes, segons el seu coordinador, ha permès mantenir una vegetació i una fauna realment úniques a Catalunya i això la converteix en la segona zona humida en importància de les comarques de Tarragona després del Delta de l'Ebre. Però quin és el seu origen? Quan es va declarar reserva i a partir de què? El grup de Natura Freixe va ser clau per al futur d'aquest espai natural, juntament amb la complicitat de l'Ajuntament de Flix i la recent creada secció d'Ecologia del Departament de Medi Ambient de la Generalitat. Hi havia gent que coneixia, que venia aquí inclús a fer anellament científic ja feia anys, i quan es va crear el Departament de Medi Ambient de la Generalitat, això estem parlant de l'any 92, una de les primeres actuacions que va decidir fer com a acció demostrativa de conservació d'hàbitats va ser aquí, a l'Espai Natural de Cebes. Van triar dues zones a Tarragona, una que era a Torredembarra, els muntanyans de Torredembarra, i l'altra que va ser a Flix. I la recent creada en aquell moment secció d'Ecologia aplicada del Departament de Medi Ambient crec que va tindre molt bon criteri perquè el que va fer va ser posar-se en contacte amb la gent del territori. Va parlar amb l'Ajuntament i va parlar en aquesta entitat que s'havia creat ja l'any 1989, que és el grup de Natura Freixe, que feia activitats de difusió del patrimoni natural que hi havia aquí, i gràcies a aquest contacte, en aquesta relació molt bona que va haver entre els tècnics del recent creat Departament de Medi Ambient, l'Ajuntament i aquesta ONG, se va començar a bastir un projecte molt més important del que potser al començament es volia. Ells feien un projecte o dirigien un projecte des de Barcelona, però tenien algú al territori que l'interpretava i intentava que tirés endavant sense trobar entrebancs. I això va ser una de les claus de l'èxit. Es va plantejar primer la restauració d'una llacuna, la reexcavació d'una llacuna. Totes aquestes zones d'aiguamolls, com que ara hi ha tants embassaments, ja no tenen aquesta dinàmica natural dels aiguamolls, que eren zones canviants contínuament, depenent de les riuades, creaven canals, creaven llacunes. Ara això ja està molt trencada, aquesta dinàmica,
i tot el que era l'aiguamoll de Cebes s'anava cobrint tot de vegetació, no quedaven gairebé llacunes ni canals oberts. De fet, va ser un pas més del que al seu dia va ser la inclusió d'aquest espai natural dintre del Pla d'Espais d'Interès Natural, dintre del PEN, no? Pels seus valors únics que tenia, és a dir, una espècie d'illa intocada de vegetació de ribera que hi havia enmig d'aquest territori, no? L'any 95 es va fer un pas més perquè, evidentment, els seus valors faunístics feia que recomanessin alguna figura legal de protecció una mica més important, no? Es va declarar Reserva Natural de Fauna Salvatge i poquet a poquet es van anar bastint un seguit d'actuacions de conservació. El Mas del Director és l'actual seu del Centre d'Informació i Educació Ambiental de la Reserva i gràcies a la iniciativa del grup de Natura Freixe i els joves del poble es va restaurar després que l'Ajuntament de Flix l'adquirís per convertir-la en escola-taller. Mas del Director, una finca, una masia, que està enmig enderrocada, que té la història en relació també a lo que és la indústria química, perquè era la casa de camp, per dir-ho així, del director alemany de la indústria química a començaments del segle passat. No es va aconseguir diners per a comprar-ho ni per a això, però al final es va aconseguir que ho cedís al propietari i des de l'Ajuntament va sortir la iniciativa d'una escola-taller. Això va ser clau perquè es restaurés tota aquesta masia, gràcies també a la implicació de gent jove del poble que va estar treballant-hi, i per tant això vol dir que des de l'any 99 tenim un centre d'informació obert des de juliol de l'any 99 i amb personal perquè atenguéssim a les visites i a tots els visitants de la reserva. L'estabilitat del riu Ebre per Flix a través del seu meandre i la construcció de l'actual embassament i els de Riba-roja i Mequinensa explica la manca de circulació dels sediments, un fre que ha suposat l'acumulació de molts residus. Alhora, però, aquesta tranquil·litat de les aigües ha permès conservar una diversitat d'hàbitats vital per a la conservació de la Reserva Natural de Cebes. Tota la història i també tot el que és l'evolució d'aquest tram de riu té molt a veure en com ha anat l'evolució de la indústria química. Perquè quan s'ubica aquí la indústria química hi havia un assut d'origen àrab, una presa molt petiteta, per tant que no era cap obstacle als sediments. Tampoc hi havia els grans embassaments de Riba-roja, de Mequinensa, ni tots els que hi ha a la conca. Per tant, el riu funcionava molt més lliurement. Quan es construeix la presa actual de Flix, que no és res menys que un assut modern i més alt, aquí ja es posa un fre en aquests sediments. De fet, també és l'explicació d'una de les problemàtiques que afortunadament ara s'està resolent, que és l'acumulació dels residus que es van abocar al riu. Clar, allò ja era un fre. Si en aquest fre li afegim la construcció dels embassaments de Riba-roja i Mequinensa, el que va fer és que tota aquesta zona d'aquí fos molt més estable. Per tant, també que s'estronqués el que era l'aportació de sediments, però que també es canviés aquesta dinàmica de que el riu en crescudes pogués reobrir zones i crear aquesta dinàmica pròpia als aiguamolls. Això va convertir-se en una zona molt més estable i aquesta estabilitat ha permès que s'hagi desenvolupat aquesta vegetació de ribera espectacular. Uns dels espais més singulars de la Reserva Natural de Cebes són les seves passeres, que, tal com indica el seu nom, permeten un accés que s'endinsa a les zones de vegetació. La passera del Bosc de Ribera, la més emblemàtica, es va construir l'any 1993 i actualment ha estat restaurada. Va ser una infraestructura emblemàtica a Catalunya. Era la primera passera d'aquestes característiques que transportava en aquest ambient gairebé selvàtic. És el més semblant que tenim a una selva amazònica a Catalunya, un bosc de ribera, aquesta vegetació absolutament frondosa i en l'aigua i els canals al costat i els galatxos. Per tant, era una infraestructura emblemàtica. Tot just enguany, després de més de 20 anys, s'ha fet una renovació important amb l'Ajuntament de Flix i la Diputació de Tarragona i ara la podem tornar a gaudir i tindre aquest itinerari que ens endinsa respectuosament a lo que hauria de ser una de les vores de riu naturals, sense interacció de l'home i sense la gran transformació que hi ha hagut al llarg del segle passat. D'altra banda, la passera de la Llacuna té el seu punt de sortida al Mas del Director i s'endinsa fins a arribar a 2 observatoris. Però Josep apunta que aquests accessos estan adaptats a tots els públics. Un observatori a la Llacuna que es va regenerar a l'any 93, i un altre observatori que després es va construir més tard aquí a la zona de la Vall de Sant Joan.
De fet, aquestes passeres estan adaptades per a poder portar gent amb discapacitat i, per tant, també és un dels nostres objectius portar tot tipus de públic, no? I un objectiu prioritari en altres és treballar en centres residencials, en gent gran, no? En discapacitats visuals també tenim plafons en braille i també itineraris adaptats en això. Els observatoris d'aus de la Reserva Natural de Cebes han permès l'arribada d'un turisme molt específic, el turisme ornitològic. Són molts els fotògrafs que han escollit aquests allotjaments integrats en espais naturals per desenvolupar la seva passió, que no té horaris. És que tenim aquestes infraestructures, cada vegada són més els ornitòlegs d'arreu del món i els fotògrafs de natura que venen expressament aquí a Cebes per a poder prendre imatges d'ocells que són molt difícils de veure en molts indrets i que aquí a la zona de Cebes, i en aquests observatoris en concret, són molt fàcils d'observar. Un d'ells és el blauet, però també ara de cara a l'hivern tenim l'obitó, que és un ocell emblemàtic i que és molt difícil d'observar i que de vegades aquí se'n poden concentrar 2 o 3 exemplars quan a tot Catalunya potser n'hi ha 10, no? És a dir, que realment és un foc d'atracció, una nova via de promocionar també aquesta part del territori i d'atraure aquest turisme més exclusiu i més selecte, no? Que és aficionat a l'ornitologia. Aquest turisme, sobretot, té uns horaris molt diferents del turisme habitual perquè, evidentment, s'aixequen molt aviat per aprofitar les sortides del sol, no? Les hores de màxima activitat de les aus, per tant, tenen uns horaris completament diferents. Volen passar moltes hores fent observació i fent treball de camp i volen llocs tranquils on realment puguin desenvolupar la seva activitat i també allotjaments integrats en espais naturals. Per tant, és un públic que jo crec que és interessant, no? I de fet des de diferents entitats, des de la Diputació de Tarragona, s'està impulsant tot aquest foc d'atracció d'aquest turisme, d'aquest segment de turisme que és molt específic però que és creixent i que té un potencial molt gran, sobretot provinent de països anglosaxons. Ens aproximem a un dels observatoris i trobem fins a 3 fotògrafs realitzant la seva tasca. El silenci és una norma indispensable. Parlem amb l'aragonès Paco Climent, que aprofita un dia de les seves vacances per viatjar fins a Flix per dedicar-se a la fotografia d'aus. Es un lugar que, bueno, a mí me encanta porque es muy tranquilo, hay mucha fauna y sobre todo, bueno, hay unos pájaros que llevan muchísimo la atención, que son muy difíciles de fotografiar, es el martín pescador, le llaman el blauet. Y aquí, bueno, pues es una maravilla porque se te posan muy cerquita y puedes hacer fotografías muy bonitas. Y a mí realmente lo que me gusta es el momento de la fotografía, estar aquí, disfrutar y luego a la hora de, bueno, paso las fotografías al ordenador y a lo mejor se pegan ahí unos meses sin tocarlas, porque realmente yo disfruto haciendo la fotografía y no luego trabajando la fotografía. Pues es uno de los pocos lugares donde puedes avistar, aunque de forma difícil, el bitó le llaman, es el abetoro en castellano. Y bueno, hay muy poquitos ejemplares, son muy difíciles de avistar y de fotografiar pues todavía más. Y hoy precisamente pues creo que, según me dice Josep, que es el primer avistamiento de este año aquí en Cebes. Sí, ha habido suerte. La Reserva Natural de Cebes i Meandre de Flix, encara que no és un espai molt extens, conté un gran nombre d'hàbitats. Per exemple, atenent a la disponibilitat d'aigua, trobem des d'ambients aquàtics fins a ambients extremadament secs, com és el que a Flix es coneix com garriga, que corresponen bàsicament a brolles de romer. La diversitat d'ambients en una determinada àrea afavoreix que s'hi concentrin aquelles espècies animals adaptades a viure-hi. Algunes d'aquestes espècies són el blauet, l'arpella o la llúdriga. En quant a espècies emblemàtiques, ja ho hem dit a nivell de fauna, a nivell d'ocells, el blauet o el bitó, o l'arpella, que és el símbol de la reserva, aquest rapinyari que fa el niu al mig del canyissar, però com a també espècie emblemàtica i de la que hem pogut fer seguiments darrerament, hi ha la llúdriga. Aquí ens cria la llúdriga, i tenim imatges de seguiments que s'estan fent en fototrampeig d'aquestes llúdrigues del tram final de l'Ebre que afortunadament sembla que poquet a poquet es va extenent i va colonitzant tot el tram i tot el curs inferior de l'Ebre i és una molt bona notícia. Quines característiques tenen les riberes naturals de l'Ebre? Pere Josep ens ho detalla. Hi ha llocs que té uns 300 metres d'amplada i, com hem anat veient, passes primer des de la zona més seca, comences a la zona d'aigua moll,
tens un primer canal abandonat, un galatxo, una zona que és més elevada, que és una illa, un altre canal, un altre galatxo, una altra illa, és a dir, és una successió d'aquesta dinàmica que el riu tenia abans quan encara hi havia les grans avingudes que transformaven i que modelaven aquestes zones de vora riu. És un ambient, lo de ribera, que contrasta fortament en el que són els ambients més secans. I és que aquí la reserva de Cebes, la riquesa que té és aportada per tots aquests contrastos d'ambients. És a dir, tenim tota la fauna i la vegetació de zones seques, gairebé àrides, i al costat la presència d'aigua que fa que hi hagi una zona absolutament frondosa de vegetació de ribera en totes les seves espècies animals i vegetals. Per tant, estem parlant de que a nivell de moixons, a nivell d'ocells, hi ha més de 250 espècies que s'han detectat, de vegetació més de 400 espècies també, tant d'ambients humits com d'ambients àrids, i per tant una diversitat en molt poc espai que és molt apreciada per aquells que busquen això, tant l'observació de fauna com el que és gaudir d'aquests paisatges de vegetació tan diferenciada. Un dels altres aspectes que tracta la Reserva Natural de Cebes és la custòdia del territori a través de projectes que tracten de buscar complicitats amb els propietaris privats per realitzar actuacions en zones que no són públiques. Actualment, segons afirma el tècnic Oriol Arola, hi ha dues línies diferenciades, la custòdia fluvial i la custòdia agrícola. Pel que fa a aquesta última, trobem l'oli ecològic Mas de Pitoia, de la finca que porta el mateix nom i que produeix, a través de 470 oliveres, un producte de la varietat empeltre o coneguda flix com de la llei. Aquí, en concret, en aquesta finca, vam pensar un projecte perquè vam detectar una sèrie de problemàtiques aquí a la zona, que el que passava és que tot el cultiu tradicional d'oliver estava desapareixent. I progressivament s'anava canviant per cultius intensius, sobretot de varietat arbequina, perquè és més productiva, produeix més regularment al llarg dels anys, i s'estava perdent una mica el que és la varietat d'aquí tradicional, que és l'empeltre de la llei. Veient tota aquesta regressió dels hàbitats i de les pràctiques agrícoles, vam decidir engegar un projecte per intentar revertir la situació aquesta, la problemàtica que havíem detectat. Vam agafar com a pilot una finca que vam aconseguir que la Fundació Catalunya La Pedrera, l'antiga obra social de la Caixa Catalunya, adquirís una finca, la finca del Mas de Pitoia, que és aquesta finca on estem ara, i a partir d'aquesta finca la volem agafar de model per a intentar expandir el que són bones pràctiques agrícoles a la zona d'aquí dels voltants de la reserva, el que són finques d'olivers. El que han fet és posar-la en producció, recuperar-la, que tenim unes 470 oliveres, que moltes d'elles són centenàries, i hem recuperat aquesta finca per poder tindre una producció d'oli pròpia, certificat ecològic, a través de la qual hem creat una marca de qualitat, l'oli del Mas de Pitoia, que és l'oli que elaborem a partir d'aquesta finca aquí a la Reserva Natural de Cebes. Per què hem creat una marca de qualitat i ho hem fet en certificació ecològica? Per a intentar donar un valor al producte, un valor afegit i que doni possibilitats i oportunitats als pagesos de la vora. A la Reserva Natural de Cebes hi trobem també el Centre d'Interpretació del Camí de Sirga. Es tracta d'un museu que té per objectiu immortalitzar el record d'aquells homes de riu, sirgadors i llagoters que per la vora de l'Ebre i amb l'ajuda de la corda de la sirga havien d'arrossegar les seves espatlles tot el pes dels llaguts i la mercaderia que hi duien dins quan el corrent de l'aigua i del vent no els era favorable. Segons afirma Pere Josep, la Reserva de Cebes no solament pretén conservar un territori, sinó divulgar la interacció home-natura i explicar la història perduda de la navegació fluvial a l'Ebre. Quan es parla de navegació, tothom ho associa al mar, i ningú ho associa al riu. En canvi, tenim aquí un riu que era navegable, que era una font de riquesa i de comerç molt important i que portava una vida al voltant associada en tots els aspectes, des de com se portaven els troncs en rais des dels Pirineus, com els calafats construïen els llaguts, com els llagoters els portaven, com s'arribava a portar la mula o el matxo dintre del llagut per ajudar a sirgar. Tot el que és la terminologia és una cosa molt important. Nosaltres donem molta importància a recuperar aquest llenguatge i aquestes paraules que han caigut en l'oblit i que existeixen i que anomenaven cadascuna de les feines, cadascuna de les parts del llagut. Expliquem a través d'uns plafons i uns materials exposats i també d'un audiovisual tota aquesta història del riu com a eix vertebrador, com a nucli de comerç, com a element que donava la importància a totes les terres de l'Ebre i com, malauradament, això, a partir d'una determinada dècada, als anys 60 del segle passat,
cau en decliu, cau en l'oblit, s'acaba la navegació, el riu queda tancat al tràfic d'embarcacions i perd importància tot aquest tram de l'Ebre. Els cavalls de la Camarga provenen de la regió francesa que porta el mateix nom. Són cavalls baixets, petits i amb les potes amples. Aquesta fisonomia els permet caminar pel fang sense enfonsar-se massa. Són herbívors i estan adaptats a les zones humides, de manera que s'alimenten de la pastura. La Reserva Natural de Cebes disposa de 2 ramats d'aquest tipus de cavalls. I per què estan allí? Doncs perquè mantenen a ratlla el creixement de la vegetació, especialment el canyís, i a conseqüència permeten l'accés de les aus en aquestes zones, com en el cas de la cigonya blanca, una espècie que s'ha reintroduït des de la Reserva de Cebes amb un projecte molt ambiciós i emblemàtic. Alhora, la tasca dels cavalls de la Camarga permet també el desenvolupament d'espècies vegetals com l'escutelària en un dels darrers llocs on es troba a Catalunya. Matthew Bullock és l'encarregat de la gestió dels cavalls de la Camarga a la Reserva de Cebes i ens explica la tasca que realitzen aquests cavalls que podríem definir com de jardineria ecològica. Treballant en funcionar amb el projecte que vam fer amb les cigonyes. Van obrir aquesta zona i després era possible per les cigonyes per entrar aquí i trobar peix, llocs per menjar. I si no, era impossible per les cigonyes per trobar menjar en aquest lloc. Ara, en aquest ramat aquí és perfecte per els tancats. Per algunes vegades, si tenim massa, pot ser menjant la vegetació massa ràpid. Sempre hem d'anar mirant quants cavalls tenim i com està la vegetació, perquè si mengen les plantes massa ràpid és difícil plantejar com poden fer les traslats dels cavalls. No podem tenir massa cavalls, perquè si tenim massa mengen la vegetació massa ràpid i no tenim. És difícil gestionar els tancats després d'això. La zona del meandre de Flix s'estén al llarg dels gairebé 5 quilòmetres d'aquest estrangulat revolt que forma l'Ebre. La part declarada reserva inclou una antiga illa fluvial situada sota el castell de Flix i bona part dels marges i tram del riu, un exemple de conservació de les terrasses fluvials. La raó de ser de Flix, de la població, i a nivell paisatgístic un dels meus llocs favorits és el meandre de Flix. És espectacular aquest revolt gairebé de 360 graus que forma i que, des que es va construir la presa, queda pràcticament bypassada la corrent, la circulació del riu, i queda gairebé com un llac. Podeu veure la illa fluvial, l'antiga illa fluvial que hi havia, que ara s'ha unit a la part interior. La zona dels arbres era una zona on hi havia un calatge, un canal, i també des d'aquesta zona és molt interessant de veure perquè encara es conserven les terrasses fluvials originàries que creava el riu en les seues grans avingudes. I és curiós de veure com les masies més antigues estan situades, encara que s'hagin restaurat alguna d'elles, a les terrasses fluvials més elevades, a 300 metres del riu pràcticament. I això vol dir que l'aigua, Déu-n'hi-do com puja en aquest punt del meandre. Se poden veure aquestes ondulacions naturals. La circunvalació exterior del meandre de Flix recorre un tram del projecte de Via Blava de la Ribera d'Ebre, un itinerari que recorre el Camí Natural de l'Ebre o GR99, aquell camí que recorrien els cirgadors per estirar el llagut riu amunt. A l'entrada del meandre es pot veure com desemboca un rierol, el riu de la Cana, que anomenem a Flix, que forma part íntegrament del terme municipal de Flix i que s'allarga gairebé a tocar la Palma d'Ebre, Bellaguarda, etc. També és una zona d'interès molt bonica. I circumvalant tot el que és aquest meandre, hi ha aquest itinerari, la nostra via verda, en aquest cas blava, a la vora del riu, que és un itinerari molt recomanable de fer, que té interessos no solament naturals i paisatgístics, sinó també històrics. L'entorn del meandre de Flix, a banda de la seva importància com a espai fluvial de primer ordre, també destaca pel seu patrimoni històric. I és que a l'itinerari del camí de l'Aumaec hi trobem les restes d'una antiga pedrera. El president de l'associació La Cana, que vetlla per la preservació del patrimoni històric de Flix, Jaume Massip, ens detalla alguns dels llocs on van ser destinades aquestes pedres. Dintre d'aquest itinerari hi ha algunes restes històriques, com aquesta que estem aquí, que és una antiga pedrera. Una antiga pedrera que és molt interessant perquè les pedreres,
tal com se van explotant, tal com se va extraient pedres, se van destruint les marques antigues, no? En canvi, com que se va deixar d'explotar abans de començar a utilitzar explosius, llavors encara queden marques i restes de l'antiga explotació, per això és molt interessant. Es poden veure algunes pedres encara a mig treballar que es veuen per aquí a la vora del riu, no? És molt interessant per dos temes importants, perquè una estava a la vora del riu, per tant era molt fàcil d'explotar i de carregar directament els llaüts, i perquè ja està documentada al segle XIV. Per tant, estem parlant d'una pedrera molt antiga, no? Al segle XIV està documentat que es van extraure pedres per a construir la capella de Sant Francesc de la catedral de Tortosa. I també està documentat que es van extraure pedres per a l'església d'Ascó, per a l'església de Falset, i naturalment, com que és una pedrera antiga, se suposa que moltíssimes de les pedres dels edificis antics de Flix també són d'aquesta pedrera. L'estratègia comercial del riu Ebre al seu pas per Flix no és cosa dels últims anys, ja que els ibers ja van crear 3 assentaments al voltant del meandre de Flix. Un d'ells és el poblat ibèric de Cebes. Massip ens destaca la importància d'aquesta zona estratègica. Està al costat de la vall de Sant Joan, que és el camí natural cap a les Terres de Lleida, i al mateix temps a la vora del riu Ebre. Els ibers sempre posaven els poblats en zones estratègiques en aquest sentit i a part sempre en planes on podien cultivar la terra. Quina terra cultivaven aquí? El que avui és en dia la Reserva Natural de Cebes. Nosaltres, des de l'Associació Lacana, que som una entitat cultural que vetlla pel patrimoni històric de Flix, tenim un conveni a l'Ajuntament pel qual ens cedeixen la gestió del patrimoni. Sempre hem pensat que el patrimoni històric s'ha de sumar a d'altres coses i quina ocasió més principal, per dir-ho d'alguna manera, que sumar el patrimoni natural de la Reserva Natural de Cebes. Sumar natura i cultura és un tema molt important. Ja han passat 25 anys des que el grup Natura Freixe va començar el que a priori seria un projecte de divulgació del patrimoni natural de Flix i que més tard es va convertir en la Reserva Natural de Fauna Salvatge de Cebes, una reserva que es troba en plena etapa de maduresa i que ha fet un salt qualitatiu molt important gràcies al camp d'aprenentatge que porta cada any a Cebes al voltant de 1.500 alumnes, a banda de tot el turisme genèric i especialitzat. A més, ha creat llocs de treball i ha estat un dels impulsors de la construcció d'un alberg a la població. Ha creat un seguit de sinergies molt importants. No hi havia alberg a Flix i gràcies a que hi havia una demanda de col·legis que podien vindre i podien allotjar-se, se va crear un alberg. Per tant, a nivell econòmic, no ha sigut només a nivell de qüestions simbòliques o de filosofia o estrictament ambientals, sinó també de generar ocupació. Ja ha creat llocs de treball, no solament de la gent que hi treballem, sinó també de totes les infraestructures que es fan, que es mantenen, que es conserven. Quan vam començar el grup de Natura Freixe, que som l'entitat que ho portem, fa 25 anys, evidentment no teníem aquesta visió de que pogués arribar a aquests nivells tota aquesta situació. Les nostres pretensions eren molt més modestes, divulgar patrimoni natural, fer sortides, fer xerrades, fer actuacions de sensibilització i d'educació ambiental, però, evidentment, a partir del moment en què la Generalitat es va posar en contacte amb altres, com he dit abans, l'any 92, va crear una sinergia que això no ha parat i la roda no para, malgrat les dificultats dels moments que estem travessant, clar. Que es una maravilla, a mí no me cuesta, a pesar de que me tengo que desplazar, no me cuesta absolutamente ningún esfuerzo porque disfruto tremendamente. Bueno, hay que de alguna manera pues agradecer a todos los que se encargan de este espacio, ¿no? De mantenerlo, de cuidarlo, y hay que darlo a conocer porque yo creo que es una pena, ¿no? Que gente a lo mejor del mismo Flix vasco que no lo conozca o no pueda disfrutarlo, no teniéndolo tan cerca, pero bueno, un pequeño paraíso, siempre digo.